La ruptura que l'oloràs, Al mes de febrer. En febrer, al començament de març, que depèn si que tombava. Aquí s'amusava. Ah ouais. Aquí no s'amusava los chubes, que era la bota de chubes, la fiaia de chubes. Portava el mimosà, portava un buquet de mimosà, e la domagella la portava una ruptura al posto. El buquet de mimosà queria que la domagella lo riprengués de per l'amor, e l'altre queria que anés a cercar la ruptura per la queixa, així. Che era un problema per anar. Ben fait el que réussissait, la mentava, el que réussissait pas, la vintava. Ouais, ben, c'était aquel pizzulial que tu hai. I demoraven tot una rupidor. Maliciosament se predet. Moltes era una fialla de xues. Hi havia poc de xues que era per una fialla de vedel, ni de vaca, ni de porc. Una fialla de xues. Aquest xus la drola vos refusau per dansar, que a mi me fixessis en mos mal fotut, perquè tu te se'n vas purits. Se'n faig animatge, diu, me'n faig qualcun se que veu una de traversa, los caixes de també. Aquest xus vos refusau per dansar, s'amusau. Me lo diminge de prego, voliu, pues. Lo diminge de presto no, così. Te'n dic que el xus no que era la fialla. Hi havia una de la seguretat que venia amb l'acordeon, era Borges. Gustavo s'apelava. Aquell d'aquí jugava, podia passar per tot. Era dins d'un cafè, podia passar per tot. Nosaltres havia una espècie de fonografo aquí. Veiem que l'ensensa que dansaven per fort. Sì, mi dic che... Sulla fi, che mi dice che se lo per lui es comerciava impecable. M'he pensat, incominciant un jugador d'harmonica, così veuràs que dins d'una sala, tres cops com aquell, la música d'harmonica per un coet. Ah, ouais. Entenia pas. Facíem bé, facíem, que era, facíem com podien.